Xenopat és un spin-off de l'Institut Català d'Oncologia i de l'IDIVELL que neix amb el sentit d'oferir serveis basats en l'ús d'ortoxenògraf. Los ortoxenógrafos son tumores humanos implantados en ratones. Son modelos que generamos a partir ya sea tanto de tumor primario, de biopsia, del tumor primario o de metástasis en diferentes localizaciones. Y la gran ventaja que tienen los ortoxenógrafos respecto a otros modelos es que los implantamos en el órgano de origen. ¿Qué quiere decir esto? El ovario se implanta en el ovario, el pulmón se implanta en el pulmón, y cuando se hace este proceso quiere decir que reproduce las características histológicas, genètiques, epigenètiques del tumor original. Nosaltres fem és generar un model animal únic, específic per un pacient, a partir d'una biòpsia del seu tumor. I amb aquest model provem diferents fàrmacs i escollim aquell al que respon millor aquell tumor. Llavors, amb aquests resultats, tant resultats biològics com histològics, i també amb la caracterització genètica del tumor, fem un informe que li donem a l'oncòleg. La base del tractament del càncer continua sent el diagnòstic histològic. És el que fem a la pràctica clínica habitual i és el que fem amb els nostres models. Aquí tenim un exemple d'un cas d'un tumor implantat i valorem les característiques histològiques aquestes. Les troballes morfològiques que veiem amb aquestes preparacions és allò que reportem a l'informe que remetrem a l'oncòleg de cara a ajudar-lo a prendre la seva decisió. Formar part del programa del CIMTI ens ha permès entrar en temes que, com a una petita empresa que som, no havíem pogut entrar en profunditat. Com, per exemple, ens ha impulsat molt en el tema comunicació, aparició en grans mitjans de comunicació, i també en altres temes més estratègics, com és tot el tema d'acreditacions, temes d'estratègia d'anàlisi de competència, etc. Estem molt agraïts.